Doncs bé, la Núria Cadenes, jo li tinc una gràcia especial. Quasi, quasi som de família. La Núria Cadenes és periodista, escriptora i militant independentista catalana. Durant la seva joventut, participava en el moviment estudiantil català de finals dels 80, sent fundadora de l'organització civil independentista Els Poblets. Al matí del 9 de setembre de 1988, quan tenia 18 anys, fou detinguda a Barcelona al voltant d'una residència d'oficials en companyia d'altres 3 persones per la seva presumpta participació a un atemptat d'estat de Terra Lliure contra la residència d'oficials a Barcelona. L'octubre de 1990 fou jutjada per l'Audiència Nacional. Se l'acusà de pertinença a l'Armada, de formar part de l'organització Terra Lliure, així com de tinença il·lícita d'armes. Fou condenada a 6 anys de presó major i 2 de presó menor. A l'octubre de 1992 fou deixada en llibertat després d'haver complert 4 anys de reclusió en distints presons espanyoles. En ser deixada en llibertat, tornar a Barcelona, on estudia Història a la Universitat de Barcelona i treballa com a productora, traductora. Posteriorment es traslladà a València, on treballa a la revista El Temps i Acció Cultural del País Valencià. A les eleccions al Parlament de Catalunya el 28 de novembre de 2010 va tancar la llista per Girona a la coalició electoral Solidaritat Catalana per la Independència. És secretària nacional de formació i atenció als adherits. És la nostra número 3 per la llista de Barcelona. Benvinguda, Núria, com vulguis. Se'm sent bé? Bé, moltes gràcies. Doncs ara, abans d'entrar cap aquí, parlàvem amb alguna persona que ara seu en aquesta sala i em deia, jo em vaig a cansar de fer pintades, no vaig parar de fer pintades amb el teu nom per les parets de Torredembarra i dels voltants, o de cantar el teu nom en les cançons dels Pets. I jo només li voldria dir, ara aprofito l'ocasió, donar-li les gràcies perquè d'aquella persecució política, d'aquella sentència ignominiosa que va pronunciar, que va escriure l'Audiència Nacional Espanyola, que va dir allò, la sala no estima aprovado que la Núria sigui de Terra Lliure, però consten sus intents les inquietudes catalanistes que ho van dir literalment, i dic, home, això sí que ho tinc. Malgrat aquella sentència ignominiosa, em va treure de la presó precisament aquesta campanya preciosa de somriures i de pintades que va canviar el món, almenys a mi, em va canviar el meu món i que ha demostrat que les persones d'aquest país, quan ens hi posem, sempre que ens hi posem, amb determinació, fem canviar la realitat que ens imposa. Fem sempre. He agafat el mòbil perquè ara quan ja faci un temps que estic parlant em telefonaran i veuré que ja era perquè tinc molta xerrera i així doncs no m'allargaré mai. Bé, començo. I volia començar avui demanant-vos que us pessigueu. Per fer una mica més així, que pessigueu la persona, no és una metàfora, pessigueu la persona que teniu al costat, pessigueu-nos. Sense fer ni gaire. Bé, suaument, amb carinyo, diguem, eh? Però, oi que no s'ha despertat ningú de cop i volta i ens hem trobat a casa de dir, ostres, què passa, no? Estàvem somiant? No estàvem somiant. Realment, vivim els temps que vivim. Tenim la sort i el goig de viure aquest temps que no són absolutament cap somni. Temps especials, especialíssims, i ara des de fa un parell de dies ja en diem especialíssimíssims,
perquè allargues, perquè la paraula, perquè doni cabuda aquesta alegria i aquesta il·lusió que viu el poble de Catalunya. Perquè vivim els temps de per primera vegada en la història. Vivim els temps de per primera vegada en la història. Per primera vegada en la història, aquest poble nostre tenim el vent a favor i no de cara. Perquè mireu que portem d'anys, sinó segles, sí, segles, amb el vent de cara. I per primera vegada en la història tenim el vent a favor. I per primera vegada en la història tenim majoria social. Som majoria, quin somni, eh? Qui ens m'hauria d'haver dit fa 10, 15, 20, 50 anys? Però tenim ara majoria social, som majoria, els homes i les dones d'aquest país, que volem la llibertat. I és una majoria que s'amplia, a més, perquè cada dia n'hi ha més. Jo he vist, és una cosa pràcticament orgànica, aquesta transformació l'he vista. L'altre dia un senyor ho deia, després d'una xerrada, em va dir, diu, jo és que ja soy casi independentista. Dic, si ja ets quasi, ja ets nostre, ja ets dels nostres, ja n'ets, no? Allò, a València diuen ocell que vola la cassola, no? Doncs això està succeint en aquests moments, cada vegada passa més. Per primera vegada en la història tenim els balcons, els carrers i les places del nostre país que somriuen d'estelades, somriuen d'estelades. Les hi vàrem posar i ja no les hi traurem. Hi ha a vegades persones que et diuen bé, i això d'anar ràpid que se'm destanyeix la bandera que li toca el sol. Per primera vegada en la història hem fet la manifestació més gran de la història. I això també cal que ho recordem, que no oblidem, intentaran fer que ens en oblidem, mira quant de temps ha passat. No, no ha passat gens de temps, tenim ben present què vam dir en aquella manifestació i quin era el mandat que em va sorgir. Per primera vegada en la història tenim la independència a tocar. I quan ho dius, i mira que ho he dit vegades, cada vegada que ho dius se't fa un nus pràcticament a la gola perquè sembla impossible, però sí, és veritat. Per primera vegada en la història tenim la independència a tocar. Ara només depèn de nosaltres i això és grandiós. I això és una alegria immensa i per això l'Alfons López Tena ho deia fa un temps. Els catalans són possiblement l'únic poble d'Europa que en temps difícils, en temps de crisi, els mires als ulls i tenim els ulls brillants d'il·lusió. Aquests som nosaltres, els catalans i les catalanes. Doncs hi ha aquesta alegria immensa que ens recorre els carrers i ens recorre per dins i és alhora una gran responsabilitat. Una gran responsabilitat, perquè ara només depèn de nosaltres. Només de nosaltres. Tenim literalment la independència a les nostres mans i hem de ser conseqüents i responsables amb el que. I responsables no, conseqüents i també responsables amb el que. Amb el que en farem. I hi ha un senyal inequívoc, a més que tenim la independència a tocar, hi ha un senyal inequívoc que ens mostra que ara sí, que ara va de bo i que per fi pot ser, i és la gent gran. Són els avis i les àvies, aquestes senyores precioses que es varen mudar ara fa un parell d'anys per anar a votar que sí a Arenys de Munt. Ara podran tornar a fer el 25 de novembre, podran ja anar votant que sí, perquè fa temps que en aquest país el sí ens surt per les orelles. I el 25 de novembre ja tenim una primera possibilitat, un primer pas clau per votar que sí. En tot cas, aquests avis i aquestes àvies han viscut de tot, han viscut els moments més durs, els moments més durs que ens puguem imaginar. I no s'encaterinen fàcilment. No és fàcil vendre'ls qualsevol galindaina. I ara resulta que... I tampoc s'emocionen fàcilment de dir, no es creuen qualsevol cosa. I ara aquestes persones que han patit tant i que han viscut tant, perquè la vida és dura, però nosaltres ens l'han fet a més en aquests darrers 100 anys, ara resulta que només somriuen. I somriuen amb la il·lusió de pensar que ho podran veure. Que ho podran veure, i això és un esperó que no podem deixar de tenir present. I no només això, sinó que a sobre estan mobilitzats. I veus l'altre dia una senyora a la Cerdanya em deia, mira, jo amb 63 anys tinc les cervicals que m'estan matant, i demà me'n vaig a penjar pancartes als fanals. Diu, creus que s'ha de fer això? I ella mateixa em va contestar, doncs evidentment que sí, perquè ho vull viure. I et diuen, t'agafen les iaies abans o després dels mítings i et diuen, nena, espavila que és per avui, espavila que és per avui. I aquesta és la premissa primera, espavilar perquè és per avui, perquè és la nostra responsabilitat col·lectiva. Fa 15 o 20 anys dèiem allò de ho farem pels nostres fills, pels nostres nets. Hi ha una cançó de l'Ovidi Montllor que diu pels fills o pels nets o quan siga, no? Que és aquesta esperança llunyana que teníem fa 15 o 20 anys. D'un temps ençà ja començàvem a dir, fem pels nostres pares també.
Jo personalment, justament a la campanya del 2010, deia pels meus pares, que van patir quan jo era a la presó, per exemple, ells van patir de valent recorrent mitja Espanya per visitar a la seva filla i per esforçar-se de treure-la d'allà. Doncs, ara, que ja som al 2012 i que les coses s'acceleren, diem, ho fem pels nostres avis, ho fem per les nostres àvies, perquè tenen el dret, tenen tot el dret de viure amb plenitud la independència, la llibertat del seu país. No només de veure-ho, sinó sobretot de viure-ho. I això és un canvi transcendental, perquè quan et diuen comencen a dir ara el 2050, el 2020, el 2000... Què et dius? Que no? Ahir al Baix Llobregat hi havia una senyora en una tertúlia que varen fer, un cafè independentista, que té 80 anys. 80 anys, l'hauríeu d'haver sentida. Ara hauria d'estar ella aquí parlant en comptes de jo mateixa, perquè tenia una força, tenia unes ganes i va dir justament això. Nena, espavila, que amb 80 anys sí que és realment per avui. Per tant, hem de respondre amb dignitat als temps que vivim. No s'hi val a fer política de la manera antiga. No s'hi val a fer política com qui es canvia cromos. Ara jo soc tercera força, després soc quarta força, després em pujo 3, l'altre em baixa 4 i no ens movem d'allò. No m'importa, ja no ens importa això, ja hem canviat, hem passat de pàgina, ja hem canviat de pantalla, ja no ens hi val el qui dia passa any empeny, ni l'anar fent, ni allò que deien de gestionar el mentrestant, que va dir un dirigent, polític dirigent, per dir-ne alguna cosa, un representant polític no fa gaire, nosaltres som els que gestionem el mentrestant. No, ja no es tracta d'això, ara estem en un nou paradigma, en un nou temps. I fixeu-vos que en els darrers 2 anys hi ha hagut una acceleració en el procés cap a la llibertat. Passen tantes coses i passen tan ràpid que de vegades no ens n'adonem, però en els darrers 2 anys, només des d'aquella manifestació del 2010, que semblava que no n'hi hauria una de més grossa, i després mireu si l'hem feta grossa, però els fets s'han anat accelerant. I aquesta acceleració és fruit d'una doble pressió. D'una banda, els carrers i les places, i els balcons, per dir-ho, amb una imatge bonica, plens d'estelades, i de l'altra, doncs sí, s'ha de dir, de l'altra, gràcies a l'entrada de Solidaritat Catalana per la Independència al Parlament de Catalunya, que no ha parat en aquests 2 anys. Penseu que només hi havia 3 diputats, ara n'hi parem més, però penseu que en aquell moment només n'hi havia 3 i... Déu-n'hi-do la feinada que van fer. Han aconseguit capgirar aquell gestional mentrestant, aquell pensament, que han aconseguit portar la independència al centre del debat polític, també al Parlament de Catalunya. Són, per tant, 2 elements imprescindibles. 2 elements imprescindibles per aconseguir la nostra anhelada llibertat. Perquè sí, fins ara, cap, i quan dic cap, vull dir cap, i és gros això, cap, formació política no havia dut la independència al Parlament de Catalunya. Cap. Han hagut d'entrar els diputats de Solidaritat al Parlament i el primer que van fer, tal com s'havien compromès, i això també ha estat una novetat, és a dir, polítics que es comprometen a fer coses i després les fan, tal com s'havien compromès, el primer que van fer en entrar al Parlament de Catalunya va ser precisament proposar la llei de transició a la independència. I ara el que han fet aquests mateixos diputats és emplaçar, ara que estem en campanya electoral, els responsables de les altres 3 formacions polítiques que en representació parlamentària, que són el Parlament de Catalunya i que en algun moment s'han declarat a favor del dret que tenim els catalans i les catalanes a exercir algun dia la nostra lliure autodeterminació, que és una cosa molt bonica però que mai no acaben de concretar. Els han enviat una carta, per tant, al senyor Mas, al senyor Herrera i al senyor Junqueras, emplaçant-los a comprometre's que la primera llei que entrarà al Parlament de Catalunya serà per posar-li data al referèndum el 2014, i no un referèndum per decidir si ens agrada més la truita de patates amb ceba o sense ceba, sinó per decidir si els catalans i les catalanes per fi volem la independència. Que jo sàpiga, de moment no han contestat, no, Alfons? Alfons! De moment no han contestat. Sí, clar. De moment no han contestat, que jo sàpiga. No, no. És que no saben a contesta, que diuen. No saben a contesta, però per això és important que hi hagi la solidaritat, que els hi recorda quin ha de ser el compromís, els hi recorda quina és la premissa, els hi recorda quin és el mandat de l'11 de setembre i s'encarrega i s'encarregarà de dur-lo absolutament a la pràctica.
perquè per això va néixer la Solidaritat Catalana, precisament fa 2 anys, quan tot es va començar a accelerar. És aquest canvi de paradigma, és una eina nova per a uns temps nous. No hem vingut aquí a fer política, diguem-ne, a la manera antiga. Hem vingut a fer la independència. I Solidaritat ha nascut per fer la independència, d'una vegada ja, per posar definitivament fil a l'agulla. És una eina per als nous temps, una eina nova per a uns temps nous. És una manera nova de fer, sense subterfugis, sense metàfores, sense excuses, parlant clar i català i anant per fi per feina. Perquè no tenim temps per perdre. Perquè no tenim temps per perdre. Perquè mentre van allargant el temps, que si pacte fiscal, que si que si ara, que vinc i baixo, vaig i vinc, no saps mai què diuen, quan porten 10 minuts parlant, dient, en realitat què vol dir? Que sí o que no? Que puja o baixa? Doncs mentre van perdent aquest temps, el nostre país pateix. El nostre país pateix, l'atur es dispara, els joves se'n van a l'altra punta del món per poder tenir una vida digna i els nostres avis remen a les escombraries. I no és una exageració, i no és una exageració, i no tenim per què permetre, no tenim per què viure en aquesta situació que ens fa viure aquesta paparra que es diu Espanya i que tenim enganxada a sobre, que ens xucla la sang i a sobre ens insulta. No tenim per què suportar això i tenim la possibilitat de tirar endavant. Això és, per això dèiem allò abans de la il·lusió en els ulls, perquè hi ha un projecte que ens pot permetre una vida digna pels catalans i per les catalanes. Per tant, 3 diputats de Solidaritat, només 3 diputats al Parlament, han fet més feina que 23. Ara en aquesta nova cita electoral ni plantificarem quants. Ah, quants en voleu? Ara! Ni plantificarem. Sí, en plantificarem els que facin falta perquè som nosaltres els que decidim. Som nosaltres els que decidim i hem decidit que cal fer un pas endavant de cara als nous temps. Els catalans i les catalanes ho farem. No ens enredaran una altra vegada amb fer com si ens volguessin semblar a vegades animalons que ens volen fer voltes a la mateixa sínia. Doncs no, ara ja no ens enredarem. Ara ja no ens enredarem. I farem entrar al Parlament encara amb més força, aquesta força parlamentària, aquesta cunya imprescindible per dur la veu de la independència al Parlament de Catalunya. I no només per dur-la, sinó per fer-la. Per fer-la i per fer-la fer. Que es faci en aquesta propera legislatura. Tenim una cita el 2014. Una cita preciosa. Som sentimentals els catalans. El 2014 ho podem fer si volem fer-ho. Com que volem fer-ho, ho farem. Visca Catalunya! Visca Catalunya!